Dalí, les il·lusions òptiques és la nova proposta del Teatre Museu Dalí de Figueres a la Sala de les Lògies. 11 obres de la seva col·lecció, contextualitzades a la dècada dels 70 i que reflecteixen l'exploració de noves maneres d'entendre i representar la realitat. Més que una exposició, és una reordenació de les darreres sales del Teatre Museu Dalí, on podem veure obres relacionades amb la contemplació, la percepció, la representació, la imaginació. Dalí vol sempre reflectir la realitat, tant l'interna com l'externa. I quan l'oli no és suficient, se serveix d'instruments òptics per millor reflectir la realitat. Dalí també ens parla que no només hi ha una realitat, sinó que hi ha múltiples realitats i juga, ens provoca per tal que no ens quedem amb una primera lectura, sinó que hem d'aprofundir en la seva obra. Hi ha dos espais que desperten significats ocults a l'espectador. Per un cantó, el primer àmbit està dedicat a la representació tridimensional, tot el que té a veure amb la sensació de relleu i profunditat, i podem veure obres estereoscòpiques, podem veure un holograma i també un anàglif. El segon àmbit està dedicat a les imatges invisibles, a la doble imatge, a aquest joc òptic que permet centrar la teva mirada en un espai per veure coses diferents. Les obres que mostrem són pràcticament totes dels anys 70 que lliguen amb la creació del Teatre Museu Dalí, l'època en què ell se submergeix en el seu museu. Podem veure majoritàriament olis, també hi ha un dibuix que no mostrem habitualment, que és un estudi per la imatge desapareix, holografia, i fotografies, algunes d'elles fetes per Meli, que ens mostren el taller com l'espai físic i també el lloc conceptual. Aquesta proposta ha arribat a les portes de la Setmana Santa, on el Teatre Museu Dalí de Figueres amplia el seu horari, de les 9 del matí a les 8 del vespre, de dijous a diumenge.